I ara demanaria la presència a l'escenari en Josep Manuel Ximenis, que va ser l'impulsor de la consulta de l'any d'avui. Hola, bona tarda a tots. Bé, avui som aquí per celebrar el primer plec de la independència i també per inaugurar el monument. I el que seria molt interessant és que aquest plec el poguéssim anar repetint cada any i que el poguéssim celebrar el diumenge següent a l'11 de setembre, sempre per recordar la consulta d'Arenys de Munt. Però avui també hi som aquí per celebrar el primer aniversari d'aquesta consulta. La consulta va acabar sent tot un èxit, però durant tot aquest any jo he anat pensant i rumiant quins van ser els moments claus d'aquesta consulta, perquè van haver-hi uns moments que van ser molt importants i determinants perquè la consulta es pogués portar a terme, perquè es pogués fer. I aquests moments claus tenen noms i cognoms. Són noms de persones que han restat a l'anonimat, però que valdria la pena que els tinguessin tots en compte. El primer moment clau va ser quan es va tenir la idea. Algú havia de tenir la idea. Algú havia de dir, i si féssim una consulta d'independència? Sense aquesta primera idea, sense aquesta primera proposta, la consulta no s'hauria fet, no hauria existit. I això té noms i cognoms. I els noms i cognoms són Pep Jordana. Algú l'havia de desenvolupar i algú li havia de donar un cos jurídico-legal perquè després no ens el poguessin tombar. I això també té noms i cognoms. De nou, en Pep Jordana i jo, que el vaig ajudar. Aquesta idea durant un temps va restar a l'armari i algú l'havia de treure de l'armari. Algú havia d'insistir i d'insistir insistentment perquè la traguessin de l'armari. I aquest algú va ser en Jordi Bilbeny. La consulta va haver moments que va passar per situacions molt crítiques. Quan la Falange feia de les seves, la dreta espanyolista, l'extrema dreta espanyolista, feia de les seves, i la por estava apropiant de tot el poble. I va haver moments en què fins i tot moltes persones es plantejaven la possibilitat de deixar de fer la consulta. Si aquests moments no s'haguessin superat, la consulta tampoc s'hauria fet. I es van superar gràcies a una persona que també amb els seus discursos va possibilitar que tots ens encoratgéssim i que l'estat d'ànim de tots nosaltres canviés i fos determinant. I aquesta persona també va ser en Jordi Bilbeny. Va haver-hi un moment clau. Per mi va ser un moment determinant. Un moment en què va fer pujar un graó d'institucionalització de la consulta. Va ser aconseguir la signatura del president Pasqual Maragall. I això té dos cognoms, dos noms i cognoms. Albert Tarrés i especialment Jordi Clopés. I ja al final va haver-hi un moment en què algú es va donar compte que la situació a Arenys de Munt s'estava convertint en un veritable polvorí, que podien haver-hi enfrontaments independentistes, antisistema, contrafalangistes, Mossos. Ho va saber interpretar correctament, li va saber donar la interpretació correcta i la solució adequada. I això també té noms i cognoms. Es diu Xavier Safont Tria, regidor de la CUP de Mataró. Per totes aquestes persones, algú algun dia els hauria de fer un monument. En tot cas, nosaltres els podem fer un reconeixement a tots amb un fort aplaudiment. Jo vaig tenir la gran sort de participar en tots i cadascun d'aquests moments i de poder-los haver-los viscut. I aquesta és una gran sort que he tingut i és una cosa que els hauré d'agrair sempre amb ells. Després també tenim tota la comissió organitzadora de la consulta. Ells van també col·laborar perquè aquesta consulta fos un èxit. L'Albert, l'Alfons, l'Andreu, Antoni, l'Antoni, l'Antònia, en Carles, la Carme, l'Elies, l'Enric, en Francesc, l'Isaac, en Jaume, en Joan, en Quim, en Jordi, els diferents Jordis, van haver-hi uns quants, els Joseps, també uns quants, la Margarita, la Meritxell, en Miquel, la Núria, la Quim, en Ramon, en Xavi, en Xavier i la Fina. Per tots ells un fort aplaudiment.
Vosaltres. Vosaltres també vau ser importants. Vosaltres vau venir aquí el dia 13 de setembre a fer-nos adonar que no estàvem sols, que estàvem acompanyats i que amb la vostra força podíem anar molt més lluny. I aquest és un agraïment que us hem de fer des d'Arenys de Munt a tots vosaltres els que vau venir i que vau estar aquí a dia de la consulta. I després, els que vau consolidar una mica força la consulta d'Arenys de Munt, els 520 pobles que han continuat fent consultes, els milers de voluntaris. Sense tots vosaltres, sense aquests pobles, sense aquests voluntaris, Arenys de Munt només hauria estat una anècdota en els llibres d'història. Gràcies a vosaltres, tots hem passat a la història. Deixeu-me que acabi. El més important de tot és que gràcies a tots vosaltres, gràcies a tota la gent que ha treballat i que s'ha organitzat per fer consultes, per treballar sense demanar res a canvi per la independència, cada dia estem més a prop d'aconseguir-la. Visca Catalunya Lliure! Visca!